Vale, Ja doncs està, bon endavant. dia. Ens trobem aquí amb la Laia Vila, que és una esportista catalana. Tothom crec que la coneix en profunditat. I avui doncs, ens ve a parlar de la situació anímica, de com tractar les situacions anímiques una mica complicades. I amb la Laia doncs, tractarem aquesta malaurada lesió que va tenir a finals de la temporada passada, la temporada 18-19, i com encarar una mica aquests mals moments per no perdre la motivació, no? Laia, què tal? Com estàs? Hola, bon dia. Doncs bé, tot el que es pot estar en aquesta situació, no? Des de Madrid, oi que sí? Ens explicaves? Sí, ara doncs, em vaig haver de quedar a Madrid per protegir una mica la família, perquè com que, bueno, tots sabem que un dels primers focus que va haver-hi va ser aquí a Madrid, doncs va trigar una mica més en arribar-vos a Catalunya, o almenys en tenir més casos, doncs vaig preferir quedar-me aquí perquè jo, o sigui, si li hagués passat, o sigui, si jo sabés que s'hagués contagiat algú a la meva família de casa, amb uns pares, per exemple, per culpa meva, sí que no m'hagués agradat massa, però bueno, normal, aquí al final doncs, estic entretinguda i tampoc... La veritat és que se m'estan passant els dies, no et diré ràpid, però no s'està fent tan feixuc com pensava que seria. Anímicament, com ho portes el fet de que se'ns hagi trencat aquesta dinàmica a tots, a nivell tant d'entrenaments doncs, com ja de vida? Dic que, aviam, és complicat de portar, però jo és el que he dit des del principi. Jo vaig tenir un altre confinament forçat a l'estiu, que de fet jo pensava que seria més llarg que el que estem tenint ara, però no, ja s'està superant aquest. Jo vaig arribar a estar 5 setmanes a casa sense poder-me ni moure. O sigui, anava del llit al menjador, amb les crosses, com podia, perquè portava una fèrula a la cama que, entre que no tenia múscul i que pesava, per sort era mig guix només, no era tot enguixat, però pesava allò com mil dimonis. Clar, no em podia moure pràcticament, no estava còmode enlloc, havia de fer virgueries i almenys ara em puc moure. Almenys ara puc sortir a comprar o puc entrenar. Que passa que, doncs, òbviament, a tots ens ha fastidiat doncs la rutina, no? O sigui, sí que hi ha gent que pot seguir treballant, per sort, des de casa, perquè les seves feines potser els ho permeten, però sobretot els esportistes doncs, tenim aquest desavantatge que si no tens molt d'espai t'has de buscar com sigui, t'has d'intentar apanyar com puguis, però bueno, jo almenys ja no em puc moure, puc seguir activa perquè a l'estiu sí que ho vaig passar molt malament, que jo sóc una persona, o sigui, jo sóc supermoguda, jo no em puc estar parada. I a més tenia un viatge planejat, o sigui, tenia ja tot l'estiu més o menys organitzat i a cop de volta de pensar que estaria por ahí caminant, passejant a la platja, el que fos, a veure, estirada del llit a la cadira al llit, va ser bastant putada no? Parlant, clar. Ens contextualitzes una mica i ens recordes, tot i que és un record una mica àgrio, bueno, no? Ens recordes què va succeir, com va ser la lesió, sí. En quin moment va passar i tal. Perquè doncs mira, jo estava... O sigui, en quant a temporada estava, jo crec que en el meu millor moment de temporada. Jo sí que venia de guanyar el Mundial en si, o sigui, les pools, que, bueno, com ja suposo que sabreu, els absoluts es fan en 2 dies, el primer dia són pools i fins a 64, i el segon dia a partir de 64 fins a la final. Les pools no vaig tirar massa bé, no em trobava gaire bé, estava com encostipada, molt congestionada i tal, i entre que em costava respirar, no m'arribava oxigen pràcticament al cervell i tal. No vaig tenir el meu millor dia, però bueno, em sembla que vaig fer 4 i 2 o 3 i 3, no me'n recordo. Vaig tirar un salt que em va costar una mica, però bueno, al final vaig aconseguir passar el segon dia. El segon dia tenia un salt amb una grega bastant dura, perquè és una tia superfísica. Tècnicament no és molt bona, però físicament és, o sigui, és un portent físic. Superràpida, superforta, explosiva, o sigui... Jo, a una carrera amb ella, no em jugaria res, sincerament. Llavors, anava perdent aquella salt, 14-9, vaig aconseguir guanyar, 15-14,
Tampoc ho aixeco al cansament perquè vaig estar... O sigui, des que vaig acabar aquella sala, que va ser cansadíssim. Hola, Gemma! Fins que vaig haver de tirar 32, bueno, tornar a escalfar per 32 i tal, jo vaig estar tombada a la camilla del fisio, descansant, tot i que tiraven els companys de Floret, el Carlos Llevador i una companya, l'Araceli, jo em vaig quedar descansant. I, de fet, la sala el portava superbé a 32 amb la coreana, amb Choi, i anava molt bé. Anava, de fet, al minut anava 8-4. I és una tia que o sigui, m'havia guanyat al Gran Prix de Moscú feia un parell de mesos, al maig, juny. I, però bueno, va ser 15-12. Era una sala que el podia guanyar. De fet, l'anava guanyant i estava còmoda, tenia tot bastant clar. I després del minut em va fer dos tocats, 8-6, em va sortir superràpid, em va canviar ella el ritme. I en el 8-6 vaig preparar i ella va venir superràpida. Les coreanes, les asiàtiques en general, però les coreanes també són superfísiques, superràpides, però són com correcaminos. I res, me'n vaig anar cap enrere tan ràpid, tan de pressa com vaig poder, fins que el meu genoll ja no va poder. I he vist el vídeo diverses vegades, jo no sé si és que vaig apujar malament, o sigui, el fer el trenca en lloc d'apujar el peu pla, doncs al final vas apujant només la punta, no? Llavors jo crec o vull pensar que a l'apujar només la punta, doncs al tirar tot el pes enrere se'm va desestabilitzar el genoll i allà em vaig quedar. Llavors en aquell moment, jo me'n recordo, però com si fos ahir, em vaig caure al terra i no em podia aguantar. Vaig començar a plorar. Jo sempre ho explico, que jo em sentia des de fora perquè jo pensava que aquestes coses no es podien fer, no? Però jo ho estava vivint, però des de fora és com que m'estava sentint i estava agonitzant. Bueno, no sé si la Bàrbara se'n recordarà, que estava allà a la grada i estava agonitzant. O sigui, uns plors que dic, però si sembla que m'estiguin matant. I em feia, òbviament, moltíssim mal el genoll. I en aquell moment em va venir tot al cap, no? Vaig pensar, hòstia, perdré aquest assalt perquè m'hauré de retirar. No podré tirar per equips. El no poder tirar per equips comporta la classificació olímpica perquè al final ens ho estàvem jugant tot al Mundial. I, no sé, em va venir tot un munt de coses, bàsicament de... Pues, ja no podré tirar fins no sé quan, m'he trencat, tal, tot pensaments negatius. Et va venint pues, merda i més merda i més merda i al final et quedes inundat en tota aquesta... en tot els teus pensaments. I bueno, va ser bastant, bastant dur. Però bueno, va entrar el metge. Per desgràcia només tenim 5 minuts de metge i fins que va arribar el metge de la competició... I, bueno, l'equip nacional portem el metge als mundials i als europeus. I estava allà, perquè jo era l'única que estava tirant en aquell moment. Va pujar a la pista i res, em van intentar, o sigui, em van preguntar què t'ha passat. Dic, o sigui, jo no podia treure les mans del genoll que tenia allà. Jo estava així encongida com en posició fatal i no podia, o sigui, no podia deixar-me anar el genoll, no? I ja em van venir, jo no me'n recordo de gaire perquè no estava molt pendent. I sé que em deurien posar esprai, perquè després, quan em vaig treure tot, m'havien cremat el genoll de l'esprai, me'l van posar tan a prop que em van cremar. I res, estava parlant amb l'entrenador que tenim al final de la pista i em va dir, va, tranquil·la, tal, no passa res. Em vaig sorprendre perquè vaig ser capaç de dir, vinga, va, doncs s'ha acabat. O sigui, haurà estat un ensurt. El que passa és que jo tampoc soc mai de queixar-me tantíssim. O sigui, jo quan em fa mal, doncs em fa mal. I jo crec que aguanto bastant, però bueno, en aquell moment doncs vaig dir, va, ja està. Em va donar una mica d'aigua, vaig beure aigua i quan em van anar al genoll com van poder, perquè quedaven 2 minuts i mig, l'àrbitre tampoc ajudava perquè sembla ser que els hi anaven fotent pressa des del directori tècnic que els assalts havien d'anar sortint. I llavors l'àrbitre va començar, vinga, va, ràpid, ràpid. En aquell moment, òbviament, jo no podia dir res, però en aquell moment no m'hagués importat engegar-lo a la merda. Total, la targeta negra, doncs mira, tampoc anava tirant uns mesos, però sí que pensant-ho ara em va sentar fatal, perquè jo entenc que tinguis només 2 minuts, o sigui que ja només ens queixen 2 minuts i mig, però semblava que volia treure's la sal de mig ja, no? Llavors, bueno, van aconseguir anar com van poder,
que realment em van... O sigui, jo pel que he estat veient en tot aquest temps, amb anar-te al genoll, doncs et fan com anclatges, una mica, algo més estructurat, no? I em van així, com si agafes un pit de pollastre i l'enrotlles amb paper de film, doncs igual. Així amb el meu genoll, a damunt de les malles, perquè jo sempre tiro malles doncs, llargues, i bueno, aviam, era per sortir del pas. I vaig dir, va, ho intento. I vaig posar en guàrdia, llestes endavant, i vaig fer una marxa, i quan vaig apujar el pes un altre cop a la cama de darrere, a l'acabar la primera marxa, però em vaig caure un altre cop. I vaig dir, ja està. Ja no puc seguir. O sigui, vaig notar com un crac i allà em vaig quedar. I llavors, doncs res, es va acabar la sal, vaig tornar cap al box. Sí que hi havia moments que pensava, mira com serem, que pensava, no estaré exagerant, i en realitat no em fa tan mal, i podria tirar. I, però bueno, ja després vaig haver... Després l'odissea va ser a l'hospital, perquè la sanitat a Hongria, doncs, òbviament no és com la que tenim aquí. Em van fer una radiografia i gràcies. Òbviament a la radiografia no es veia res, perquè no hi havia nivell ossi, no hi havia res trencat, i el que nosaltres necessitàvem era una ressonància. A més, per fer-me la radiografia, volíem mantenir-me la cama així, el genoll, o sigui, el genoll a 90 graus, jo estava veient les estrelles. O sigui, de fet, em van haver d'aguantar el genoll perquè no se m'anés amb l'aparell propi de quan et fixen que surten les ratlletes, la creu aquella, amb allò em van haver de fixar d'aguantar el genoll, o sigui, estava... I res, després me'n vaig anar al Decathlon, me'n vaig anar a buscar el meu outfit perquè com que no teníem crosses, me'n van oferir una cadira de rodes que la primera que em van donar havia vist que hi havia un, bueno, no sé si indigent, un alcohòlic o qui, allà sentat, i em van dir, seu, segons on vaig seure, estava empapada d'aigua, em vaig aixecar, o sigui, en aquell moment no em va fer mal el genoll, em vaig aixecar com si tingués un petard del cul. I res, vaig haver d'anar a buscar, perquè clar, les ortopèdies estaven totes tancades i a l'hospital tampoc em van facilitar res, ni genollera ni res. I llavors vaig agafar un pal d'aquests de trekking, el de Caldón, i una genollera, que per sort, doncs, sí, genolleres n'hi havia. I amb això vaig estar fins a l'endemà, que em van aconseguir un bitllet i vaig tornar cap aquí, cap a Madrid, i es va acabar el Mundial per mi. I van començar unes vacances una mica més agres de les que m'esperava. I abans de temps, però... Però aquesta va ser una mica la història. Amb la lesió, o sigui, no tenies... no venies amb un quadre de dolència previ, no? Simplement va ser sorpresa per a tots. Sí, o sigui, no em feia mal res. Jo no... Mai havia tingut... Sí que fa 10 anys havia tingut un esguinç al genoll, però no me'n recordo ni si era a l'esquerra o al dret. O sigui... Tampoc et podria dir. Però no, jo estava, o sigui, físicament estava bé, jo crec que estava, des de les vegades que he estat més forta a nivell físic, i res, va arribar. Va tocar a mi. Un cop aterres a Espanya, doncs ja el tractament sanitari millora una mica, no? Les atencions... Sí, sí, per sort, sí. Vaig estar, de fet, des que vaig marxar de Budapest, jo estava en contacte amb el metge de la federació que seguia a Budapest, perquè, clar, el Mundial seguia, quedaven... Just aquell dia tirava l'esposa masculina i després femení se n'anava per equips, el primer dia, que també es divideixen dos dies ara. I res, jo estava en contacte continu amb el metge per veure quan em podien veure els doctors, perquè clar, a tot això, suma-li que estàs a 20 de juliol. 20 de juliol la gent és molt probable que estigui de vacances. I així va ser. El metge que m'havia de veure estava de vacances. Llavors em van dir, al principi em van dir que al cap de 2-3 dies em podria veure. Em vaig pensar, va, de conya, quan abans m'operi... Perquè jo vaig arribar aquí i em van dir, va, vés al centre mèdic de la Blume, que et facin una eco i tal, perquè aquí al centre mèdic no tenen màquina de ressonància. Em vaig haver d'anar a la Clínica Centro, que és una que és... pues, principalment tracta un munt d'esportistes i bueno, té altres especialitats, però bàsicament molts esportistes anem allà. I res, em van fer una ressonància, però jo seguia, o sigui, tothom em deia, em mirava així com volguem dir, és que tal i com ha sigut tot, tal, tot pinta que és el creuat. De fet, hi havia una noia que abans competia per Espanya, que després es va, com té la doble nacionalitat, se'n va anar a tirar per Brasil, una salvista, i ella em deia, què has notat? I dic, és que no t'ho vull dir. No t'ho vull dir perquè ella també es va trencar el creuat als Jocs Olímpics, de fet.
Dic, no t'ho vull dir perquè sé que si t'ho explico em diràs que és el mateix i no, no volia. Llavors jo li vaig explicar al final, em va mirar amb una cara i vaig dir, va, ja m'ho has dit tot. Però tot i així jo seguia, jo soc bastant testaruda en aquestes coses, jo seguia R que no, que jo no m'havia trencat el creuat, que el meu no era el creuat, que era qualsevol altra cosa, que potser seria, no sé, un esguins o... Em deia el doctor, em deia que potser era una... se m'havia luxat la ròtula, perquè jo havia notat com si se'n sortís el genoll. Llavors, ja quan vaig arribar aquí, vaig anar al centre mèdic, em van treure... Perquè em va dir el doctor de la federació, si et punxo i et trec sang, és que t'has trencat el creuat. Si no, no té per què sangrar la sagna al genoll. I dic, vale, doncs punxa'm, però no em va voler punxar. I llavors, ja quan vaig arribar aquí a Madrid i em van treure, sense exagerar-vos, 6 xeringues així de sang, vaig dir, uf, o sigui, jo havia portat tot bé, jo seguia optimista, que no m'havia trencat el creuat, que no seria això, i que amb una mica de gimnàs i d'enfortir el genoll i tal, doncs, que tot hauria passat. I ja quan vaig començar a veure que em treien sang, però com, pitjor que una analítica, vaig dir, però em sembla que sí, que serà greu la cosa. Després em van fer la ressonància, aquella mateixa nit tenia els resultats i em va dir el metge, passa-li les... perquè et donen unes dades perquè els metges després vegin les... o sigui, unes claus perquè vegin els resultats. I clar, jo no em vaig poder esperar perquè eren les 10 de la nit o les 9 de la nit i vaig passar al doctor li anava a passar a una altra doctora del centre mèdic d'aquí, de la Blume, i vaig dir, no, jo necessito veure-ho. O sigui, no em puc estar... no me'n puc anar a dormir sense saber què tinc. Llavors, abans d'anar-me a dormir, vaig veure que estava pujant l'informe, vaig començar a llegir, no en tenia res, perquè no en tenia res, però vaig directament al diagnòstic. Rotura completa del ligamento cruzado anterior. Vaig dir, va, ja està. I, pues sí, serà veritat. Bueno, ja parar els dos meniscos, l'intern i l'extern, un estava pitjor que l'altre, però sí, després ja va ser arribar aquí fins a l'agost. O sigui, ja estàvem a 20... Vaig venir el 21, 20, el 22 tenia els resultats, doncs 22, 23, ja em van dir que fins a l'agost no em podria veure el doctor, vaig dir sí, doncs me'n vaig cap a casa, me'n vaig anar a casa, bueno, abans vaig fer una parada a València, vaig quedar a sopar amb unes amigues, que en principi no hagués pogut perquè estava de viatge, però bueno, vaig dir, doncs mira, aprofito, i ja que em pilla de camí, me'n vaig anar cap a casa i després van venir aquí amb uns pares el dia 5 d'agost, perquè el dia 6 tenia visita, i el dia 6 em va veure el doctor i em va dir, això s'ha d'operar. Bueno, em va donar l'opció de no operar-me, però vaig dir, quines garanties tens? De que... Perquè tenia, si normalment el creuat quan es trenca, es cau. I el meu estava així. O sigui, podia ser que és... I vaig dir, mira, les garanties que em dones... Diu, un 7% de la gent, què tal? Va. I estava jo al costat amb el metge de la federació i vaig dir, operem. Llavors va ser superràpid tot, de fet vaig tenir problemes amb l'asseguradora perquè no tenia temps pràcticament i els dos dies em van operar. El 8 d'agost em van operar, el dia 9 vaig tornar cap a Barcelona amb cotxe, una altra odissea perquè us podeu imaginar, jo anava a la part darrere del cotxe amb la cama totalment estirada però era clar, 6 hores i si volia anar al lavabo o el que fos era horrible, em tiraven els punts, bueno, fatal, però bueno. I després van venir les 5 setmanes dures d'estar a casa. És aquí on nosaltres volíem trobar una mica de paral·lelisme entre aquestes 5 setmanes de recuperació de lesió i aquestes 5 setmanes de confinament on, per raons diferents, una és la lesió i una altra és la prevenció que estem tenint amb el coronavirus. Anímicament, aquell tractament d'estar tancat a casa, de no poder fer esport, si més no, en la seva forma habitual, com el vas viure, quines similituds trobes al moment actual? Pues el vaig viure bastant malament, la veritat, perquè sí que és cert que la primera setmana se'm va passar així més ràpida, perquè com que a la setmana havia de venir a Madrid a revisió, doncs vulguis que no... Bueno, buscàvem bitllets amb un pare, em va acompanyar amb un pare perquè ma mare s'havia de quedar aquí amb el meu nebot perquè, bueno, aquí a Barcelona amb el meu nebot perquè ma germana estava treballant, o sigui, per afegir-li ja una miqueta més de coses al tema. Llavors vaig haver de venir només amb un pare, vam venir en tren perquè si no pujar i baixar era una pallissa en cotxe, perquè per mon pare ell ho hagués fet, però no era viable.
La primera setmana, bueno, més o menys. Però després ja començava a veure i dic, és que em queden 4 setmanes d'estar-me a casa sense fer res, perquè és que a part eren vacances, o sigui, no hi ha ningú. Sí que va haver-hi un dia que va venir una amiga meva que viu a València, però el seu marit, com és català, doncs, i era estiu, estàvem per allà, em va dir, va, anem a dinar, que et passo a buscar. Vaig sortir un dia. I tampoc podia, o sigui, tampoc... És que no podia, perquè entre que em passava un munt el guix, em molestaven els punts, em tiraven, quan em posava el guix, com que m'havia d'embenar, al posar-me de peu em tiraven els punts. Després, és que, o sigui, va ser bastant dur anímicament perquè no, jo em sentia superinútil, o sigui, superincapacitada, perquè no podia fer res. De fet, no em podia, o sigui, em dutxava, però només em dutxava mig cos. O sigui, la cama dreta és una guarrada, però bueno. No me la vaig rentar fins al cap de 20 dies. Perquè primer, la primera setmana estava embenada i no me la deixaven desembenar ni res. I després, quan podia posar-me i treure la fèrula, és que tampoc veia el moment de dir, és que com em netejo la cama? O sigui, jo havia de fer, menys mal que sóc flexible, o sigui, però m'havia de dutxar, que semblava una contorsionista. Perquè m'havia de mig posar la banyera, sentada a la tassa del bar, bueno, un caos. Llavors, doncs, bueno, al final vaig començar i vaig dir a ma germana, mira, compra'm uns puzzles del màxim nombre de peces que trobis. Em va comprar 2. Li vaig fer un de 1.000 peces, el típic del castell aquest de Disney, d'Alemanya. Li vaig fer en 2 dies. Vaig dir, vale, ara em porta't en aquest puzzle i et faig un altre que era més difícil. Però mai se'l va arribar a portar, per tant, el puzzle està allà, que encara no han trobat les sonses per posar els quadres i els marcs per posar-ho. Per tant, encara tinc un puzzle por ahí per fer, de 1.000 peces, que m'hagués vingut bé ara en aquest altre confinament. I després, bueno, vaig estar fent pues, punt de creu amb ma mare, fent-li un pitet a una companya, a la Celi Navarro, que és una altra salvista que va tenir un bebè al novembre. Pues, li vaig estar fent un pitet. I és que ja, o sigui, ja és que ni entrar a Netflix m'entretenia. Perquè jo veia les sèries i... És curiós la importància de l'entreteniment, no? En aquestes dues situacions. Sí, però és que era impossible. Et va sortir la vena puzzles i la vena punta, sí, creu, no? Sí, la vena més artística, més... I aquests dies li està sortint a molta gent, no? També aquesta via artística. Sí, ho he estat veient i dic, jolín, no m'importaria per res tenir ara el puzzle. De fet, la meva tia me'n va regalar un de 1.000 peces, però peces més petites. O sigui, no les normals que són mitjanetes, sinó més petites encara. Vinga, per què fas un altre puzzle? I que al final, doncs, això no els he pogut fer perquè no tenia espai on posar-los després, perquè al final a la taula és on dinem i sopem, no? A casa. Però sí. O sigui, allà havia de buscar un entreteniment com fos. El que passa que jo, en seguida, si no em puc moure, no puc fer res, jo m'agobio de seguida. I, a part, tenint el meu nebot corretejant por ahí, i clar, amb 2 anys i mig que tenia, tampoc tenia col·le, per tant, ell supernerviós també, no parava quiet i m'estava agobiant moltíssim a casa. I ho vaig passar bastant malament. O sigui, les setmanes se'm feien eternes. L'última setmana se'm va passar més ràpida, però bueno, bastant, bastant dur. I ara, doncs, el mateix. Ara la sort, doncs això, que almenys puc caminar, puc entrenar, puc fer exercici, puc fer coses. Uh-huh. I vulguis que no, doncs... No estan incapacitant. Si ens farem 5 minutets més. Si ens pots parlar una miqueta de ja més en termes esportius, esgrima, no sé, ens portis cap a records teus de tu mejor momento, tu mejor asalto i alguna idea de quan creus que podràs o quan estimes que podràs tornar a estar al teu nivell. Doncs, aviam, estar al meu nivell jo crec que encara trigaré. El que passa que a mi, per sort, o sigui, jo no ho veia així, però sí que el meu entrenador m'ho va dir, diu, a tu t'ha vingut de conya aquest confinament, perquè ara al final es para la temporada i s'haurà de fer com una nova mini temporada. Uh-huh. A nivell internacional també, llavors per mi és bo, tot i que ja no sigui pensant en la classificació dels jocs, però per tornar a competir. Llavors jo crec que quan abans pugui tornar a competir, abans podré tornar al nivell que tenia. I jo crec que, doncs això, ara és una època una mica més de manteniment, però quan tornem a començar serà, doncs, una pretemporada
perquè clar, a nivell internacional les proves també, fins que no estiguin tots els països, entre cometes, hagin tingut un temps per preparar-se a Copes del Món, doncs no es tornaran a tirar Copes del Món. I si es tiren no seran classificatòries ni seran tant, o sigui, serà doncs, tornar a començar. Llavors, no sé quan puc trigar, perquè això també, no sé, també depèn de molta... Suposo que també dependrà molt psicològicament de la por que tingui jo de tornar a tirar com tirava abans, sense que això, per sort, doncs, jo segueixo treballant, o sigui, jo porto anys treballant amb un psicòleg, i aquestes coses, tant la motivació d'aprofitar els moments que no puc fer res físic, al principi que no podia fer res a nivell físic, doncs buscar altres motivacions, treballar altres coses que de cara a la tornada em puguin servir, sobretot visualitzacions, de tornar-me, o sigui, d'anar veient-me mica a mica, primer en els entrenaments, després quan ja hagi començat a entrenar una mica més, però en competicions i tal, per intentar generar records i acostumar-me als sentiments que i intentar treure'm la por, o que quan em vinguin sentiments de por, doncs dir, vale, haig de fer això. Llavors, doncs, bueno, jo crec que també tindrà un factor psicològic, no? El fet de que pugui tornar al nivell que estava abans. Però bueno, espero que... Creus que és molt agosarat somiar amb... Ja no només per tu, sinó simplement per l'equip nacional, amb una participació olímpica a Tòquio, al nou Tòquio 2021? Sí, sincerament sí, perquè tal com està ara mateix la classificació hauríem de passar mil caramboles. A tots dos nivells, eh? Tant tu com l'equip nacional, eh? Aviam, jo des del principi jo vaig ser egoista, vaig dir, mira, que es peguin elles ara, que acabin de classificar-se elles, i ja quan estigui classificat l'equip, jo em pagaré per entrar dins de l'equip. Jo vaig deixar-los la feina bruta una mica a elles i jo pensava això, dic, mira, és que ara l'únic que em queda és això, l'única opció per la que passo per arribar jo als jocs és aquesta, que es classifiqui l'equip i després jo pagar-me internament per ficar-me a l'equip. Però sincerament, a dia d'avui, com que ja està dit que la classificació es manté, és a dir, que només queda una prova per equips i... Uh-huh. No sé, hauríem de guanyar i que els altres equips... És que no sé ni què han de fer. Jo crec que ja és... Matemàticament no sé fins quin punt és encara possible. Per tant, jo ara el que la prioritat, diguéssim, és tornar a competir en el millor estat possible i que quan pugui tornar a competir doncs que sigui com hagi de ser. O sigui, els jocs ja... Doncs, sincerament, quan en el moment de lesionar-me els vaig donar per perduts, va ser un moment, com us deia, molt tràgic, que venen tot de coses negatives, però jo crec que ara tampoc és la prioritat de pensar-hi. I més havent-los posposat un any, que hi ha més temps encara que passin mil coses. Començo ara ja a traslladar-te alguns dubtes, vale. Consultes que la gent ens ha fet. Alguns m'han escrit per WhatsApp ara i alguns, els que esteu aquí presents, recordeu que també podeu utilitzar el chat per demanar-nos qualsevol tema. Ens demanen una miqueta que ens expliquis, ara, a nivell tècnic, no tant de manteniment físic, que sabem que és una mica el que està fent tothom, sinó a nivell tècnic, estàs podent fer alguna cosa amb l'arma? Pots fer alguna mica de plastró o alguna cosa similar? Pues no, perquè sóc un cas. Perquè com que no pensava que això anés a anar tant, les dues caretes que tinc d'entrenar les vaig deixar a la sala on entreno. I la de competir no la tinc jo, perquè li vaig deixar una companya per competir. Llavors, podria agafar la saca, ho he arribat a pensar, agafar la saca i amb el sabre doncs, mantenir una mica la mà, perquè al final és una cosa que tampoc he deixat quan em van operar. O sigui, jo estava fent classe sentada. Jo estava donant classe sentada i fins fa poc i em vaig començar a posar de peu i ja començava a fer classe en marxa. El que passa que a nivell tècnic no l'he estat mantenint. És un error, jo crec. El que passa que és que al final no em dona el dia. O sigui, tenim un munt de temps ara, perquè sembla ser que tenim... O sigui, hi ha molt de temps, perquè no perds temps en trasllats i tal, però no estic fent res. O sigui, amb el físic, la rehabilitació i a més, és que al final se me'n va tot el dia.
Però bueno. Jo, en el teu cas, totes les comparacions són odioses, sempre ho són, però trobo un paral·lelisme molt, molt bèstia amb el cas de la Carolina Marín, perquè fins i tot al moment que us lesioneu, caieu al terra de la mateixa manera, no sembla que hi hagi aparentment una gran torsió de les rodilles. És que els esquerrans som així de raros i ens hem de semblar en alguna cosa. I de fet, no, després, però... el mateix que dius ara, no? Ella va seguir entrenant amb cadira, amb la pala de bàdminton i fent, i hi ha uns paral·lelismes molt, molt tremendos, no? Sí, no, i a part, o sigui, entre... Aviam, el meu entrenador va veure la recuperació de la Carolina Marín, va veure que estava sentada en un plinton amb la cama estirada donant-li els volantets. Amb la raqueta. El meu entrenador es va trencar els creuats al joc de Barcelona, llavors ell ho entén perfectament. Llavors ell és el primer que em deia, va, doncs ara... O sigui, primer que comences a donar classe sentada, després, quan estiguis ja una mica més estable, doncs et poses de peu, però ja recolzada a la paret. Llavors, en aquest sentit, doncs, sí, la veritat és que... De fet, jo quan em vaig trencar, jo em sabia pràcticament el seu Instagram de memòria, no? Anava mirant una mica els temps que... Però, clar, no és ni la mateixa lesió. Després, cada persona, cada genoll és diferent, és un món. No pots comparar. Perquè jo em vaig trencar, per comparar-ho, amb el Marco Asensio, amb el futbolista, ell es va trencar 3 dies després que jo, em sembla. Ella el van operar just el dia abans, que jo anava a dir que aviam si trobo que quan jo estava esperant per fer l'ingrés hi havia premsa por ahí. I ell ja està tocant a pilota. Clar, no són els mateixos els recursos que tenen al Real Madrid, òbviament, amb els que puguem tenir nosaltres, que jo no em queixo, però òbviament no és el mateix. I no sé, o sigui, cadascú és cadascú. Mira, ens traslladen des de, crec que és Cabrils, la Maria Pou, de cara als més jovenets que t'estan veient o que et veuran utilitzant aquest vídeo, quins consells et podries donar, sobretot a nivell de mentalitat i actitud, per pensar de la millor forma possible els períodes de lesió? I quan no poden entrenar al 100%, doncs mentalment, quins consells donaries? Val. Aviam, mentalment, bueno, serà una mica barreja mental, físic, una mica de tot. Però al final, quan tu et lesiones, per sort, l'esgrima no és una cosa, un esport de dir és només de cames o és només braços. El bo del nostre esport és que si tu et lesiones la cama, jo seguia fent braç. Has de trobar una mica, o sigui... Què pots millorar mentre estàs lesionat? Jo sé que la meva quarta resposta no era bona, perquè el meu entrenador m'ho deia. Cada classe és que tal, tal. Vale, doncs aprofito ara que no puc fer res i em poso davant del mirall i faig... Després ho vaig parlar també amb el psicòleg, un objectiu. Has de fer 10.000 quartes respostes d'aquí a que puguis tornar. Llavors, has d'anar posant monedes a la guardiola perquè el dia que puguis tornar la guardiola estigui plena i tinguis aquell dèficit que tenies que pugui ser, pues, que pugui equiparar-se amb les altres qualitats teves que tens. Si et lesiones de la cama, pues, treballa braç. Si trenques la mà, pots fer desplaçaments i posar-te les cames, vamos, com Hulk, i posar-te super ràpid. Llavors sempre hi ha coses que es poden treballar. A nivell psicològic, doncs, el que deia abans, visualitzar, que passa que també depèn una mica dels nivells, no? Tant d'ensenyar bé a visualitzar, perquè és una cosa que em costa encara, però visualitzar molt moments per intentar, doncs, que el dia que tornin a passar, saber-lo gestionar millor, saber com reaccionar. El bo és això, que si et lesiones has d'aprofitar el temps per treballar altres carències, altres mancances, no? Mira, et traslladaré les dues últimes. Em pregunten... Bueno, aquí als clubs espanyols doncs, tenim una forma de treballar o deus detectar una forma de treballar concreta i no sé si trobes moltes diferències amb les formes de treballar de clubs o ja no només clubs, sinó a nivell de país, a nivell internacional. Creus que hi ha molta diferència en què prioritzem, què treballem, a nivell esportiu? Jo trobo diferències, no sé si m'estic ficant en terrenys una mica... així, fangosos, però jo crec que una de les primeres un dels majors errors que tenim a nivell nacional és que jo soc millor que tu i la teva manera de treballar bueno, saps? Llavors si poguéssim anar tots a una
intentar treballar tots a una i no criticar-nos tant. O no, o sigui, jo entenc que els que ara són entrenadors, abans eren tiradors i hagin pogut tenir els seus roces, els seus problemes i tal, però hauria de passar tot a un altre pla i quan es tracta de treballar, intentar treballar tots junts i per poder tirar tots endavant, perquè al final jo considero que si ho féssim tots així en pinya, podríem ser millors encara. En quant a la manera de treballar ja més comparant, aquí està bastant centralitzat, bueno, bastant centralitzat, no, està centralitzat, està tot a Madrid, sembla ser que, de fet, jo vaig venir a Madrid perquè em donava la sensació que si no venia a Madrid a viure, ara ja fa 13 anys, no podria tenir una continuïtat visquent a Barcelona i entrenant a Barcelona, o que no m'ho tornarien a oferir o alguna cosa. Llavors, hi ha països com, per exemple, a Itàlia, el que fan és que cadascú entrena al seu club, a la seva ciutat, on sigui, i periòdicament fan concentracions amb l'equip nacional. Són diferents maneres de treballar, per exemple, i no els hi va malament. Em refereixo, Itàlia és una potència. Però després tens el cas de França, que el que fa és tenir, no sé quants esportistes deu tenir, 10 o 12, a l'INSEP, que és la Blume d'allà, el CAR d'allà, i entrenant, doncs, ara, per exemple, el Sabre femení masculí fa un parell o tres anys, no sé quan, que entrenen junts, també es nota perquè les noies han pujat de nivell, clar, no és el mateix tirar amb una persona que et posa un ritme físic bastant diferent, tot i que elles estan molt fortes físicament, totes elles, però si a part et posen un altre ritme molt més ràpid, doncs també es nota la diferència, això també fa que pugi. I, per exemple, un altre cas que jo conec, vam estar entrenant a Seul tenen unes instal·lacions brutals i, per exemple, tenen 8 esportistes, 8 tiradors per arma. Llavors, estan en un centre, 48 tiradors, i estan, o sigui, només entren els 8 primers del rànquing. Allò és més, però clar, també és un altre tipus de cultura. No sé fins quin punt es podria adaptar això aquí, perquè ja entren, si a lo millor comencen a les 4 a entrenar, a les 3:59 estan tots així formant fila, perquè parli el jefe. Llavors és molt diferent. Però allà, per exemple, també tenen un sistema semblant al nostre. El que els diferencia a ells, a part de la càrrega de treball i les sessions, que també són bestials, o sigui, és de bojos, és que no surten del centre. O sigui, estan als 8, és com si, perquè jo, o sigui, totes les meves companyes viuen a casa seva. Jo ara, perquè ja sense la beca, doncs em vaig haver de buscar un pis. Però jo, quan estava a la Blum, estava jo sola. Allà elles estan les 8 a la residència. I les 8 van de la residència a l'habitació, de l'habitació a entrenar, d'entrenar al gimnàs. O sigui, no surten d'allà, més que res, perquè allà fora... El gran hermano de l'esgrima, eh? Totalment. O sigui, bueno, l'esgrima i de... És que tenen unes instal·lacions brutals. Ja, abans ens comentaves que les asiàtiques, no?, tenen una forma de tirar molt peculiar. Així, a grans trets, òbviament, no parlarem país a país, no? Però així, a grans trets, podries dir... grups de països o grups de gent on heu detectat, doncs mira, aquests analitzen molt bé el rival. Aquests, en canvi, són peculiars per sortir molt ràpid i tenir molta velocitat. O doncs... aquests són molt temperamentals i aquests altres són més reflexius. Bueno, temperamentals nosaltres i els llatins, o sigui, Amèrica Central i Sud-amèrica. Sobretot perquè a Amèrica Central, les poques cubanes que he vist jo, es juguen menjar directament. O sigui, si guanyen, mengen. I això és així. No sé si ara és tan així, però pel que m'han explicat, durant molts anys era així i sortien amb el cuchillo entre los dientes. Però sí que, per exemple, les asiàtiques són superfísiques, són superràpides, explosives, o sigui, és increïble. És que són potents físics i després tècnicament són bones. Després, les americanes d'Estats Units, principalment, és la cosa més lletja que he vist jo tirant pràcticament d'esgrima al mig de Sabre. Les altres armes no puc parlar. Però tirant super... Però és efectiu. Llavors, però al final, si tu veus un vídeo de Zagunis, que és 2 vegades campiona olímpica, dius, però amb aquesta cosa es toca, doncs sí. Després, per exemple, les italianes, bueno, més que res els entrenadors, però tenen una capacitat d'anàlisi dels salts brutal. O sigui, fins al minut t'estudien. En el minut l'entrenador li diu, t'està fent això, això i això.
i has de fer això, sí, això. Et canvien totalment el minut, et canvien la sal, i si estaves guanyant, com no sàpigues tu tornar a canviar, perds, tal qual. Després les franceses, bueno, són així, són molt ràpides, també molt tècniques. En general, a Europa és bastant, en sabre és bastant tècnic tot. Les russes són supertècniques, les ucranianes també, o sigui, tot molt tècnic. I sí que té una part física, un component més físic, però per mi les físiques per excel·lència serien les asiàtiques. Òbviament, com a les altres armes, no? Tota la part més africana doncs està més, més per explotar, no? Encara. Sí, sí, està... estan creixent mica en mica, el que passa que, o sigui, els africans que despunten no entrenen a Àfrica, pràcticament. O sigui, molts de Túnez, d'Egipte, o més de la part nord d'Àfrica, de la part més mediterrània, diguéssim, entrenen o per Europa o a Amèrica, o sigui, principalment a Europa o als Estats Units. Vinga, farem l'última, que ja s'apropa la una, que ja se'ns acaba el vermut i se'ns enganxa ja gairebé amb el dinar. Amb el dinar. Mira, el Santi Godoy, des de Garraf, ens pregunta tiradores referents i, sobretot, tiradores que recomanis estar alerta, en el sentit de dir, bueno, crec que hi ha una progressió aquí, poden pujar molt fortes... Perdón por interrumpir, sé que no debo, pero quiero preguntar ahora rápido la porra de podio para los teóricos Juegos Olímpicos. ¿Quién cree que va a ser la primera y tercera? Vale. Por partes. La projecció a nivell, o sigui, tiradores nacionals o a nivell internacional? Suposo que el Santi es refereix a tot una mica, però... Las que tú creas que digas, hay que estar atentas de estas que van a dar que hablar. Vale. Aviam, ja estan donant que parlar, la veritat, però Grècia sembla que sigui un país que no té... Si dius, han de ser bones. Vale, doncs tenen una medallista mundial absoluta, a part de medalla europea, medalla mundial... O sigui, medalla europea absoluta, medalla mundial júnior. Les gregues s'han de controlar de ben a prop, perquè a part són joves, o sigui... amb la que vaig treure el Mundial té un any menys que jo, em sembla, i l'altra és segon any absolut, diria. Després jo crec que les hongareses petites també venen, perquè la Lisa Pustai és júnior i està fent medalles absolutes, diverses. No és que diguis, bueno, un dia ha tingut un dia bo, no, bastantes. I no sabria dir-te jo... Com veus, s'està notant ja, al mòbil, al Santi, tots aquests noms que li dius. Ja les està buscant totes. Això dona per un podcast. Sí, és que te lo digo porque no... Pap. S'ha tallat. Bueno. Nada mejor que preguntar a las que estáis ahí en primero. No vemos las progresiones de abajo, ¿sabes? Y me parece súper interesante porque sí que es verdad que me he dado cuenta que vosotras tenéis un análisis tanto de las que están ahora como las que suben de abajo, entiendo que por control de tiradoras, que, o sea, es un volumen de información bestial, ¿no? Y que vosotras tenéis que manejar y que, bueno, nosotros como a mí, por ejemplo, como espectador, me gusta saber que si hay un cuadro de 128 y hay 64 asaltos, o un cuadro de 64 y hay 32, pues saber qué combates son los más entretenidos. Sí, no, a veure, normal. Sí, jo també, o sigui, nosaltres quan surten els quadres, mires, aviam, quin veig ara, vale? aquest segur que té xitxa. Però, en general, jo diria això, tot i que la Lisa Pustai, per exemple, és una de les que dic que tècnicament tampoc, per ser hongaresa, no és gens tècnica, o sigui, és... jo no he tirat, no he hagut de tirar mai amb ella encara. Però estic resant perquè no em toqui, perquè és una tiradora d'aquestes que dius, no, és que no sabria ni per on entrar. Però sí, principalment, bueno, Olga Carlan, les russes, aquestes sempre se les ha de tenir controlades, no? O sigui, sempre estan allà dalt. I són assalts que seran xulos de veure, de molt tècnics, molt tàctics també. O sigui, sí, en general. Jo diria, i la porra? La porra? La porra. Pel sabre femení individual.
Sí, sí, m'agradaria, sí. Espero i desitjo que, si es fa, guanyi la Olga Carlan. Jo crec que és una tiradora que ja es mereix guanyar, la pobra. Mm, jo crec que medalles estarà Manon Brunet, la francesa, que va quedar quarta a Rio. I segur que hi ha una russa. O sigui, així que jo crec que serà, potser serà Carla amb Belicaia Brunet o Carla amb Brunet Belicaia. Sempre hi ha alguna sorpresa, eh? Potser agafa posta i entra medalles. Però aquesta seria a dia d'avui la meva porra, jo crec. I per equips, Rússia, França i... diré Corea. Ucraïna no estava classificada al moment. Molt bé. Ho anoto. Faré una publicació i després veurem. Jo crec que ganarà Manon Brunet. Mira què te digo. No sé. En medalles jo la meto seguro. Jo crec que gana. Jo crec que da la sorpresa, però en les últimes competicions he estat ahí cargándose a las posibles cabezas de serie. Ja he estat, no sé, jo crec que esta chiquilla me gusta. Sí, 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 o sea, técnicamente es brutal, súper rápida, es joven además, o sea, que tiene todavía energía y potencial, pero yo apuesto por Carlan, es mi apuesta, mi caballo ganador. Pero Carlan es como tirar a tablero, eso es... Tú me has preguntado, yo contesto, esa es mi porra. Bueno, Laia, volem agrair-te... Volem agrair-te molt que hagis estat aquí amb nosaltres. A vosaltres, per fer aquesta nova iniciativa. Sí, veurem, la idea és donar-li continuïtat, en principi els dissabtes a aquesta hora, i després doncs, amb les gravacions que la gent ho pugui gaudir i que quedi disponible per molt de temps. Ara... Perdona un moment, Edgar. Jo voldria dir alguna cosa de la porra. Jo desitjo que la porra aquesta estiguis tu, Laia. Perquè seria no, perquè seria un molt, molt bo pel centenari. Cada u tira cap a casa seva. Vinga, endavant. Gràcies. Molt bé, doncs Laia, moltes gràcies, que siguis que segueixi molt bé la recuperació del genoll i que sortim molt ràpid de tot això plegat i que puguis sortir del confinament doble, no? Del confinament de genoll i del confinament del Covid i puguem tornar a la normalitat quan abans millor. Doncs sí. I d'aquí uns dies, no sé quan, jo posaré per Instagram o tal, sortiré en principi a l'informatiu de Televisió Espanyola, al Nacional. Perfecte. Farem difusió.